per la nostra banda, com a conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, dins de les competències que tenim en desenvolupament estatutari, és una autèntica satisfacció, un plaer i un honor signar aquest conveni en el Tribunal de les Aigües, perquè és, l'altre dia també ho parlaven, no? és estar sentats i col·laborant en una de les millors mostres d'història del nostre poble, no? És la història viva, sobretot perquè és una història viva, no és una història que estiga només que als llibres, sinó que és una realitat quotidiana, no? És la història de la nostra agricultura, la història de la nostra aigua, la història del nostre dret, no? Per tant, signar aquest conveni que permetrà la realització de diversos treballs que té el Tribunal de les Aigües i la seva difusió és per a nosaltres un orgull. Hem estat comentant algunes coses també que es disposem a fer immediatament, com posar el Tribunal de les Aigües en contacte amb les facultats de dret. És molt important que els estudiants de dret, fonamentalment quan cursen les assignatures d'història del dret o de dret processal, puguen vindre així. Intentarem que vinguin visites d'estudiants, els seus professors, intentarem que n'hi hagi algunes classes especials, fins i tot de formació també del professorat, i que a les diverses facultats d'Elx, d'Alacant, de València i de Castelló coneguen aquesta realitat i que puguen anar jutges de les aigües de València a aquestes facultats a estar els alumnes explicant, com dic, una realitat, perquè és una realitat molt peculiar, és d'una riquesa immensa en la història no només del dret valencià, sinó del dret mundial, del dret universal. I és una riquesa que hem de vetllar tots. Jo felicito el Tribunal de les Aigües, evidentment, però crec que tots som també responsables en la mesura de les nostres possibilitats de cuidar i traslladar a les noves generacions aquest gran i immens legat.